La Clementina i en Damià formen el Gecko con Botas, una companyia especialitzada en teatre d'ombres. Fa anys que treballen, però fins ara no tenien un espai de creació propi. Aquest és un dels projectes que s'han beneficiat del programa Local Local engegat pel districte de Ciutat Vella. Vam apostar per tenir un espai propi on poder tenir aquest, no només el material que necessitem pels espectacles, sinó també tenir un espai de creació de manera estable. Aleshores, això a Barcelona és molt complicat perquè els preus estan molt i molt elevats, aleshores, òbviament, la possibilitat d'accedir a un preu assequible ens ho ha fet possible. L'espai l'utilitzaran a més per fer i arreglar titelles, per mostrar als veïns i interessats més coses sobre el teatre d'ombres, però també volen que sigui un aparador de llibres artesanals. Per obrir-ho a la ciutadania, fer activitats obertes, que a la vegada és una altra font d'ingressos, i sobretot la llibreria, que és un projecte que d'entrada seria poc sostenible a nivell comercial en un altre àmbit. Aleshores, volem ser un aparador per promoure artistes. Amb iniciatives empresarials com aquestes, volen dinamitzar locals tancats de Ciutat Vella que ajudin a lluitar contra la gentrificació i el monocultiu turístic.